Hola, estudiosos del cubisme. Ens anem a centrar ara en com està tractada la figura en la pintura cubista. Comencem amb un exemple. Dona en vano és l'exemple paradigmàtic de la manera de pintar de Picasso el 1908. En aquesta obra, la generalització i la simplificació són portades al seu punt màxim. La immensa figura de dona, que un cop més, tant pel color com pel seu modelatge, sembla una escultura de fusta, ja no està dividida en plans diferents com en les obres anteriors. Recordem, per exemple, Les Demoiselles. El cos, el cap i la butaca tenen el volum geomètric més simple i el pesat relleu queda destacat per les ombres fosques. El ritme sencer d'aquesta composició està fet a base de contrastos elementals. El semicercle de la faldilla, repetit a la silueta arrodonida del pit, contrasta amb les espatlles horitzontals. L'angle agut del colze dret contrasta amb la línia diagonal de la mà esquerra, l'oval del cap amb els angles rectes del respatller de la cadira. En la asimetria de les espatlles hi ha una complaença a pintar l'objecte des d'angles diferents, però aquest mètode, que Picasso havia de desenvolupar molt més als anys següents, no destrueix la integritat de la forma d'aquesta pintura. La dona cansada, mig nua, amb un vano a la mà, el tema més banal i més freqüent en la pintura acadèmica, esdevé una poderosa figura d'una simplicitat bàrbara, en la qual l'artista, malgrat el seu gust pels contrastos icònics, ha mantingut un element de poètica melanconia. A Dona en vano hi trobem un equilibri entre els diversos corrents i influències que estaven travessant la poètica picasiana. Cézanne, l'art negre i l'escultura grega arcaica semblen expressar-se aquí amb espontaneïtat i naturalitat sense forçar-les, com de vegades succeeix a les senyoretes d'Avinyó. En un dels estudis per a aquest quadre es percep la semblança del personatge amb Fernando Olivier. A més, gràcies a la radiografia que es va fer de la tela, s'ha pogut descobrir que al principi l'artista havia pensat representar a la dona en posició dreta i frontal respecte a l'espectador. En la versió definitiva, no hi ha signes que personalitzin la figura. Per això és difícil dir si està encara vinculada al retrat de la companya de Picasso. La postura rígida, que gairebé fa que la figura formi una unitat amb la cadira a la que està asseguda, recorda a les sacerdotesses en meditació representades en la pintura egípcia. D'altra banda, les grans dimensions i la perspectiva ascendent que obliga l'espectador a mirar el quadre de baix a dalt provoquen una sensació de por. A diferència de Cézanne, Picasso utilitza una paleta de colors menys vibrants. Dominen, en efecte, diverses tonalitats de gris i de marró en una obra que cal considerar encara com a protocubista. El modelatge d'aquesta figura té encara una certa semblança amb l'escultura de fusta, però, en canvi, no té res a veure amb la qualitat monumental de l'escultura primitiva africana amb els seus violents contrastos de llum i d'ombra. La cara i la figura, els plecs de la roba i de la cortina, estan coberts de petites pinzellades, com nusos d'una taula de fusta. Aquestes petites taques irregulars tallen la llum i creen efectes estranys de llum i d'ombra, subordinant-los a la forma plàstica. El ritme ràpid d'aquest modelatge dona unitat a la composició. Hi ha una semblança intencionada entre la forma i el tractament de la cara de la dona i de la mandolina, mentre que la interpretació de les mans reprodueix el claviller de l'instrument. En aquesta obra, Picasso va escollir la interpretació tradicional del tema de la tocadora de mandolina per remarcar el tractament que ell feia d'aquest tema. La posa de la dona i la cortina vermella són, una i l'altra, detalls tradicionals de la pintura clàssica de retrats. L'expressió animada de la mandolina és també, malgrat el seu tractament esquemàtic, fidel a l'esperit de la pintura tradicional. El prestatge de llibres que travessa l'angle superior de la dreta està pintat segons totes les regles de la perspectiva lineal i en contrast directe amb la complexitat plàstica de la part principal de la composició. A la tardor del 1908, Picasso i Braque van començar a manifestar un profund interès per la música,
pels instruments i sobretot pels músics. L'elecció de l'instrument musical com a tema i objecte d'estudi de moltes obres cubistes es deu probablement a les seves característiques formals. L'element rígid de l'instrument es plega a les mil deformacions de la composició, fonent-se i reflectint-se en els altres elements representats en el quadre. La forma d'alguns instruments, com era l'acordió i el piano, donen al pintor l'oportunitat d'executar imaginatives subdivisions rítmiques de l'espai. Especialment el violí, la guitarra i la mandolina, que tenen una forma que, a més de semblar a la de les dones que els abracen, permet introduir uns intervals en unes estretes composicions compostes per fragments geomètrics, angulosos i piramidals, amb algunes línies corbes, com les de la caixa de ressonància i les de l'extrem del pal. Dona amb mandolina constitueix un clar exemple d'això. De fet, és evident la correspondència entre la forma de la cara de la dona i l'instrument. Prenent a Cézanne com a punt de partida, Braque i Picasso van crear una nova relació entre volum i espai, una nova concordança entre les parts reals o recognoscibles dels objectes o els personatges i l'espai circundant abstracte. Amb això, pretenien, en paraules del poeta Apollinaire, pintar composicions noves amb elements extrets no de la realitat de la visió, sinó de la realitat del coneixement. En donar per finalitzat l'art com a mirall i representació de la naturalesa, van acabar amb totes les normes artístiques que prevalien intactes des del Renaixement i van obrir una nova era de llibertat creativa que arriba fins als nostres dies. Dona amb mandolina va ser pintada per Braque a la primavera del 1910, durant la primera fase cubista anomenada analítica. En aquest quadre, l'artista torna a la figura humana després de 2 anys de dedicació exclusiva al paisatge i a la natura morta. Aquest retorn va estar potser motivat per la impressió que li havia produït la contemplació de 20 quadres de Camille Corot exposats al Saló de Tardor del 1909, entre els quals no hi va faltar la representació de dones interpretant peces musicals. Corot li va ensenyar com la introducció d'un instrument musical dotava el personatge d'una quietud pròpia de les natures mortes, mentre que a les possibilitats al·legòriques i plàstiques del tema s'unia la gran passió de Braque per la música. Aquelles dones assegudes amb instruments a les mans i actitud melancoliosa van impressionar tant a Braque com a Picasso, i la seva empremta pot apreciar-se en les seves respectives obres. Tots dos artistes van respondre ràpidament als estímuls del mestre del segle XIX i en els primers mesos del 1910, Braque va realitzar diversos dibuixos experimentals i va pintar aquesta dona amb mandolina del Museu Thyssen-Bornemisza, de format rectangular, i un altre d'oval, que seria el primer quadre cubista en forma ovalada. Picasso, gairebé simultàniament, va realitzar una dona amb mandolina ovalada i una altra dona amb mandolina, a Fanny Tellier, rectangular. Com s'esdevenia amb els objectes de les natures mortes realitzades per Braque l'any anterior, la figura de dona amb mandolina es dissol en els seus diferents components que es tornen a ajuntar dins d'un nou ordre. En aquesta fase de fragmentació de la forma, els colors es redueixen a una breu gamma d'ocres, grisos i marrons. No obstant això, amb aquesta paleta tan reduïda, Braque aconsegueix una gran quantitat d'efectes pictòrics gràcies a una tècnica divisionista de pinzellades petites i una factura molt solta i lluminosa. Fons i figura es fonen en un entramat de línies verticals i horitzontals en una superfície espacial contínua integrada per petits plans interrelacionats entre si. Hi ha alguns fragments recognoscibles, com la mandolina o la mà que la subjecta, i en canvi hi ha altres elements, com el cap i les espatlles, que estan tan integrats en l'espai abstracte del pla del fons que tot just són discernibles. La figura femenina i l'instrument reben idèntic tractament en la composició pictòrica. La renúncia als colors primaris lluminosos fa que l'espectador es concentri en la representació discretament modelada que, com si d'un prisma òptic es tractés,
forma una xarxa compacta de formes geomètriques. En el terç inferior del quadre destaca nítidament l'obertura circular del cos de la caixa sonora de la mandolina. S'endevinen els perfils de l'instrument de corda sostingut pel delicat braç dret de l'executant, accentuats per la posició de l'esquerra. També es perceben clarament el bust, el coll i el cap, que amb el seu tocat femení presenta una de les poques característiques específiques del sexe reflectides en el quadre. És ara quan es pot interpretar com a mugró la fosca forma circular del rectangle de l'esquerra existent sobre l'obertura de la caixa sonora de la mandolina. Braque va delimitar amb una línia negra les superfícies cromàtiques no relacionades amb els objectes. A la subhasta dels béns confiscats al marxant alemany Daniel Henry Kahnweiler el 1921, dona amb mandolina va ser comprada per André Breton i anys després va pertànyer a André Lefebvre, el més important col·leccionista del cubisme durant el període d'entreguerres. És fàcil veure què tenen en comú els retrats de Picasso i Braque, a part del seu tema bàsic. Estilísticament, la de Braque també divideix el tema en fragments i el reorganitza i utilitza un esquema de colors bastant neutres i marrons, grisos i negres. No obstant això, Braque porta les coses al següent nivell. Aquí és encara més difícil trobar parts identificables del subjecte. Hi ha un tros de mandolina visible a prop de la part inferior de la pintura, uns pocs dits al centre i una part de la cara de la dona en el terç superior. Més enllà d'això, però, Braque ha abstret la forma fins i tot més que el retrat similar de Picasso. Els fragments de la dona es fusionen amb i són indistingibles dels fragments del fons. Poc després d'acabar Braque, dona amb mandolina, Picasso va pintar un quadre amb el mateix tema. En aquesta ocasió, l'estesa hipòtesi que Braque estava absolutament influït per l'espanyol resulta qüestionable, almenys en part. És possible que a la primera fase de la pintura cubista la influència de Picasso fos molt marcada. Així, per exemple, es parla que aquest es va molestar pel canvi d'orientació de Braque quan va presentar el seu art en els independents en un gran quadre de construcció cubista pintat en secret sense descobrir a ningú les fonts de la seva inspiració. La gent fi a la mandolin de Picasso, també coneguda com retrat de Fanny Tellier, una model professional, és un valuós document del període. El fet que Picasso considerés en aquell moment l'obra com a inacabada ens permet penetrar en les seves intencions estètiques i en els seus procediments tècnics. En primer lloc, el caràcter llegible d'aquest llenç demostra de manera conclusiva que, malgrat que aparentment les pintures cubistes eren cada vegada més abstractes, els artistes encara se sentien profundament condicionats per l'entitat material i l'aparença física dels seus motius, almenys en les primeres fases del seu treball. Un cop més, la pintura il·lustra clarament la contradicció que Picasso sentia entre el desig de donar a les formes un tractament volumètric explícit i la necessitat d'adequar-les a la bidimensionalitat de la superfície pictòrica. Comparis, per exemple, el tractament gairebé escultural dels pits i els braços amb el del cap, plasmat mitjançant dos plans juxtaposats. Metzinger va conèixer Pablo Picasso, George Braque i Juan Gris el 1906. El 1908 es va unir als cubistes. En el seu quadre L'hora del te, Le Goûter, exposada a París al Saló de Tardor de 1911 i en el Saló de la Secció d'Or del 1912, Metzinger mostra una dona seminua en el moment de prendre el te. L'artista la va representar frontalment i de mig cos, asseguda davant d'una taula. Només una tela, que la figura femenina estén sobre el seu braç dret, cobreix les seves natges. Sosté una cullera amb la mà dreta i amb l'esquerra toca la tassa que té davant. Els objectes pictòrics, com el got del fons, a l'esquerra, són de fàcil lectura i estan mínimament desarticulats, gairebé com si d'un exercici escolar es tractés. La representació revela en l'artista una manera de procedir vacil·lant, amb indicis d'inseguretat. Es va reproduir en diferents publicacions: Crònic Médico-Artístic,
Le Sabotage Anatomique au Salon de Tom, en du cubisme, en els pintors cubistes o en les meditacions estètiques de Guillaume. André Salmon va anomenar aquesta pintura la Gioconda du cubisme. Es tractava d'una obra molt més famosa que qualsevol pintura de Picasso i Braque realitzada fins a aquest moment, perquè Picasso i Braque, recordem-ho, en no presentar-se als salons, passaven desapercebuts per al gran públic. Per a la majoria de persones, la idea del cubisme en realitat estava associada a un artista com Metzinger molt més que a Picasso. La pintura representa una dona seminua que sosté una cullera, asseguda en una taula amb una tassa de te. Al fons, en el quadrant superior esquerre, hi ha un gerro sobre una còmoda, una taula o un prestatge, una forma quadrada o cúbica, una cadira o una pintura darrere de la model adopta la forma de la llitera. La pintura és pràcticament quadrada com al costat d'un cub. El cap de la dona és molt estilitzat, dividit en facetes geometritzades, plans i corbes, el front, el nas, les galtes, els cabells. La font de llum sembla estar a la seva dreta, amb una mica de llum reflectida a la banda esquerra de la seva cara. La llum reflectida es pot veure en altres parts del seu cos, com el pit, l'espatlla o el braç. El seu pit està compost per un triangle i una esfera. El facetat de la resta del seu cos, fins a cert punt, coincideix amb les característiques musculars i esquelètiques reals, clavícula, caixa toràcica, pectorals, deltoide, teixit del coll. Les espatlles estan acoblades amb elements del fons superposats i transparents en diversos graus. La pinzellada és una reminiscència del període divisionista de Metzinger del 1903 al 1907. La figura, situada al centre, mira l'espectador i mira a la dreta, a la seva esquerra, és a dir, se la veu de front i en posició de perfil. La tassa de te és visible tant des de la part superior com des de la lateral, com si l'artista es mogués físicament al voltant del subjecte per capturar-lo simultàniament des de diversos angles i en moments successius en el temps. Segons Miller, l'ego té seria una representació de la quarta dimensió, una visualització múltiple directa, com si l'artista s'estigués movent al voltant del seu tema. No obstant això, a Du Cubisme no s'esmenta explícitament la quarta dimensió. Per establir un espai pictòric, escriuen Metzinger i Gleizes, hem de recórrer a les sensacions tàctils i motores, de fet, a totes les nostres facultats. És tota la nostra personalitat, concreta o dilatada, la que transforma el pla de la imatge. Atès que, en reacció, aquest pla reflecteix la personalitat de l'espectador sobre la seva comprensió, l'espai pictòric pot definir-se com un passatge sensible entre dos espais subjectius. Le Goutier va ser aclamat com un descobriment i va persuadir a Juan Gris de les possibilitats de les matemàtiques en la pintura i el va influenciar amb la seva estructura de quadrícula. Principalment, a causa de les repercussions d'aquest treball, a les publicacions de Metzinger i el seu estatus d'alt perfil al Saló de Tardor i Saló dels Independents, i amb l'absència general de Picasso i Braque de les grans exposicions públiques, esdevingué el líder dels cubistes. Però va ser el seu gust personal, gut en francès, el que distingeix el treball de Metzinger tant dels cubistes del Saló com de Montmartre. Mentre que el gust a Titain és denotat per un dels cinc sentits, també va ser connotat com una qualitat de discerniment i judici subjectiu. Le Goutier al·ludeix al berenar, però també a assaborir en un sentit abstracte. Des d'aquesta perspectiva, aquesta pintura pot semblar el resultat d'una meditació sobre la intel·ligència i els sentits, la concepció i la sensació. Com a verb, goûter es refereix a l'experiència de degustació. Les pintures de Metzinger, Leger i altres eren descrites com grotesques, ridícules, destinades a desconcertar, com sembla, a la burgesia. Pintures als cubs, cons i piràmides de les quals s'amunteguen, col·lapsen i et fan riure. El mateix Bossel es va lliurar a la burla enginyosa. Diu, però en veritat, quin honor li fem a aquests bípedes del paral·lelepípede, a les seves elucubracions,
cups, subcups i incups, i es preguntava, ens prenen per incauts? De fet, s'enganyen a si mateixos. És un trencaclosques que no val la pena resoldre. I en el Sabotage Anatomic, al Saló de Tardor del 1911, es llegeix en referència a l'Egoté. Quan aquesta erupció de llambordes, pavé, hagi estat oblidada, passé, gràcies a un hivern sever i un bon foc destructiu, potser tinguem un pintor més talentós. Davant d'aquesta tela ens podem preguntar quin nou concepte de realitat representa, quins signes utilitza i com podem construir el seu significat. Gràcies a què podem identificar les figures i l'acció? Quins significats aporten les lletres Ma Jolí? A la part superior, al centre, hi trobem un signe cubista per al cap, desproveït de qualsevol detall fisonòmic, exceptuant la indicació de cabell a la seva dreta. A sota, un pla estret que fa referència al coll i que s'acaba amb una línia quasi horitzontal per les espatlles. A la dreta hi ha un signe del braç esquerre de la dona doblegat pel colze. A la part inferior, al centre, els signes que formen part de la caixa de ressonància i unes pinzellades corbes que defineixen els dits de la mà esquerra sota 6 cordes verticals i paral·leles. Un traç oblic clar i unes pinzellades fosques sota les cordes indiquen els dits de la mà dreta de la dona. També es pot identificar la silueta global angular del cos i el pal de la cítara o guitarra. Les formes corbes que fan referència als pits de la dona estan representats per tot arreu de la tela. Una forma corba a la dreta representa el braç d'una cadira amb les seves borles decorades. A l'esquerra apareix el contorn d'un faristol musical. Al fons, a l'esquerra de les paraules Majolí, és llegible un got, a la dreta una clau de sol i un pentagrama musical. Aquest conjunt de pistes es combinen i donen a l'espectador la informació suficient perquè aquest construeixi una idea d'una figura i uns objectes. Encara que Majolí és un retrat, tota la imatge, la figura, l'espai interior i els objectes han estat tractats de la mateixa manera, donant com a resultat una representació superficial de plans compenetrats o entrellaçats, destacant els petits tocs de pinzell fets amb una gamma de colors i tons apagats. La imatge semblaria un conjunt de formes evasives, ombrejades, en un espai poc profund, si no fos per les sinècdoques que permeten la identificació d'una figura i de l'activitat musical. No obstant això, hi ha una relació de contigüitat entre les línies, les formes i les facetes. L'estructura de línies i ombres està combinada de tal manera que suggereix una figura central, als costats de la qual es desenvolupa una combinació de formes i figures més senzilles que augmenten la sensació d'un espai poc profund, mentre que la figura central destaca com una representació d'una relativa importància. L'espai i el volum estan suggerits per l'ús de la llum i l'ombra sobre els plans facetats. La font de llum que incideix en la tela des de la dreta ressalta algunes facetes, crea uns contrastos d'ombres pronunciades deixant la part esquerra de la tela relativament fosca. Els petits tocs de pinzell del cabell de la part superior creen una sensació de direccionalitat i estableixen una sensació de plans paral·lels en tota la superfície vertical de la tela. El primer cubisme es diferencia del llenguatge fauvista en el fet d'utilitzar una gamma limitada de tons i colors. El 1917, Braque va dir: "M'agrada la regla que corregeix l'emoció, és a dir, una regla antitètica al color, signe d'hedonisme." L'aparició de lletres, paraules o parts de paraules en les teles és una novetat i és típic de Picasso i Braque. En el cas de l'obra Ma Jolie, les dues paraules, Ma Jolie, no estan d'acord amb la suggestió d'un espai poc profund, ja que afegeixen variacions de profunditat. Dóna la sensació en estar situades en el lloc on normalment els conservadors o col·leccionistes posen els títols de les teles, d'actuar també com una mena de títol fingit. La frase Ma Jolie s'utilitzava a França amb un caràcter afectuós,
però aquestes paraules compleixen en la tela altres funcions de significat. Constitueixen una part de la lletra de l'inici de Dernière Chanson, una cançó d'amor popular el 1911 que diu així: Manon, ma jolie, mon coeur te dit bonjour. Ma jolie és una sinècdoque. Les paraules al·ludeixen a una part de la cançó contemporània i provoquen un so acústic repetit a la tela amb les referències a la cítara o guitarra. D'altra banda, també tenen un significat privat, familiar, per als amics més íntims de Picasso. Ma jolie era el sobrenom que Picasso donava a Eva Güell, coneguda també com Marcel Humbert. Eren amants, i és la primera vegada que Picasso utilitza unes paraules per mostrar els seus sentiments personals. El 12 de juny del 1912 va escriure a Can Wyla: Marcel és molt dolça, l'estimo molt i escriuré això a les meves teles. En altres teles va incloure les lletres Jolie Eva, Gem Eva i Ma Jolie, totes elles com metonímies de la persona d'Eva. Aquesta tela no és un retrat d'Eva a la manera d'una fotografia o un retrat convencional. No segueix les estructures icòniques o narratives. La comunicació funciona dins d'un sistema de llenguatge que estaven creant Picasso i Braque.